sé, però és que no sabia, havia de comprar el vi i no sabia... Mira, espera, a veure... Aquí diu que és biodinàmic. Saps què vol dir? No tinc ni idea. Però amb el que ens ha costat segur que està bo. No, anem d'estar segurs amb el vi. Anem al súper aquí al costat i en comprem un altre. Estigues tranquil·la, que és un sopar i no un examen. No, és que l'Eva sempre ha de dir alguna cosa i no tinc gens de ganes d'aguantar-la. Ja saps que penso que no li caic bé. L'Eva ja saps com és, ella és així. No, amb l'Anna és diferent, ella la tracta d'una altra manera. A l'Anna la coneix de tota la vida. Ah, aquest és el problema. Vosaltres us coneixeu de tota la vida i jo sóc la nova. Però què nova? Fa un any que ens vam casar. Que no, que l'hem d'encertar amb el vi. Va, anem al súper i comprem un altre. I a més, ni tan sols m'han acceptat en el grup. Però quin grup? El del WhatsApp, el del sopar que t'han afegit a tu i a mi no. Doncs esclar, si ja estic jo, per què vols estar tu en el grup? A més, l'han fet per cara, després tothom s'esborra. Doncs estàs rebent missatges tot el dia. Fem una cosa. El biodinàmic el porto jo. Així si tenen alguna cosa a dir, que me la diguin a mi. Gràcies, amor. Toni, dilluns pots portar el nen al dentista? Dilluns? Sí, dilluns. Doncs intentaré sortir abans del despatx, a veure si puc. És a les 4. Si no hi pots anar, digues-m'ho ja i m'organitzo. Dona, si ho sapigués, doncs ja t'ho diria, però si encara no ho sé, primer ho hauré d'esbrinar, no? Mai saps el que has de fer. Sí que sé el que he de fer. No, Toni, no ho saps mai. Que sí que ho sé, dona. És més, si és per poder, doncs, mira, en realitat no puc, i t'ho dic ja. Ah, no pots? Doncs no hi vagis. No A hi veure, vagis. faré tot el que pugui per portar el nano al dentista. Et serveix així? Aquesta nit hi ha lluna de sang. El què? Es diu així quan la lluna es posa vermella. Ah, l'eclipsi, sí, ja ho sé. Diuen que torna boja la gent. No necessitem pas un eclipsi per tornar-nos tots completament bojos, Ai, vols deixar de mastegar xiclet d'aquesta manera? Ja em pots dir, ara mateix, on vas? Sofia, sisplau. Mira que mentir-me no em fas mal a mi, que et fas mal a tu mateixa. A casa de la Susana, ja. I el Nacho? No hi serà, el Nacho? Mira, Sofia, he trobat condons a la teva bossa aquest matí. Sí, clar, no són teus, no, irem qui són. Mira, em fas ficar molt nerviosa, Sofia, És que em fas ficar nerviosa. La teva filla no para de mentir-me. I aquestes arracades? Què els passa? Que són noves. Sí, i què? Gràcies per canviar de tema. Tu has sentit el que t'he dit, o què? Sí, que són noves. No, sobre la teva filla. Què passa? Que em menteix! Què vols que et digui? Té quasi 16 anys. L'estrany seria que no et mentís. Continua sortint amb el Nacho i no m'agrada. Bé, doncs sembla que ja sí. Va, que tu tampoc no t'agrada, reconeix-ho. Va, Eva, tu te'n recordes quan els teus pares ens feien la vida impossible per sortir? Va servir d'alguna cosa? No, al contrari. Si no haguessin insistit, ara no estaríem junts. Els pares se'ls hauria de fer una mica més de cas. No intentes parlar amb ella sense discutir. Va, no comencis una altra vegada. Quantes adolescents han fet teràpia en tu digues? Moltes. I totes estan superagradides, t'escriuen cartes, t'envien flors. Va, no exageris. Perquè no ho intentes amb ella. Ni pensar-ho. Ja, per què no? Doncs per què no? Perquè és la meva filla, no és una pacient de la meva consulta. No pares de ficar-te amb ella, Tenia una capsa de condons a la seva bossa. Què? Ah, els hi he trobat aquest matí. Has remenat entre les seves coses? No, buscava un encenedor. Bé, tasta això. Hi falta sal.
Ja ho sé, però és que si et passes no té remei. Ja són aquí. No podíem haver anat a un restaurant a sopar avui. Sí, si vols llenço aquesta merda al vàter, fem una pizza. Vols que ens enfadem tu i jo ara, rei? Sense... per res del món. Hola, Eva. Ei, Alfons! Passa, passa. Ha arribat ja el Pep o no? No, encara no. No? Qui és això? Toca, tasta. Sí? Està una mica fluix de sal. M'ha dit el mateix, però és que si et passes no té remei. Va, passes tu primer. No, jo. Hola, què tal? Ai, hola. Mira, és biodinàmic. Hola. Com esteu? Hola. Molt bé. Com estàs? Sí? Biodinàmic, eh? Raïm espremut amb els peus a preu d'or. Si és que... A mi m'encanta. Sí. Ei! Com estem? I en Pep? Estan a punt d'arribar. Què fora això del Pepe, nois? Però està confirmat que està amb la tia aquesta. Ei, la tia aquesta es diu Sílvia. I no comenceu a fer l'imbècil, va. Nois, res de ximpleries. Escolteu que si per fi s'ha decidit, deu ser una tia estupenda, no creieu? Tampoc cal que sigui estupenda per sortir amb un paio com en Pep. Que pel Pep el més important són els pits. Tu sempre pensant en els pits, eh? Que és que hi ha una cosa més important al món que els pits, o què? Doncs mira, bona pregunta. Sempre igual. Sí, veus? És que sempre igual. Home, Però és que és normal, aquí el meu amic defensa el seu negoci. O com creus que s'ha pagat aquesta casa i tot el que hi ha aquí? Només amb el Botox? Gràcies, Toni. Ho veus, carinyo? No és obsessió. És professió. A veure, Alfons, el que jo volia dir és que no sé, crec que és fàcil enamorar-se d'un paio com en Pep. Ai, sí, perquè és protector. i afectuós, i detallista. I amable. A veure, no ens passem tampoc, eh? Això de que és fàcil enamorar-se d'un paio com en Pep, relaxa't una mica. Però mira com es posa de geloset, amor. Ei, us imagineu que arriba amb un pibon? Però com de pibon? Doncs un pibon... No. Aquí el més fort seria que vingués amb una MILF, però passadeta. Toni, amb una què? Amb una milf, una mom, I like to fuck. Una mare a la que et follaria. Molt bonic, amb això penseu ara vosaltres, en follar-vos les mares dels vostres amics. És que és fort. Aquí va una mica de biodinàmica. Jo, culet. A veure, això de les MILF són conyes d'internet. Són xorrades que t'envien al mòbil. Tinc el WhatsApp ple. És com això de l'eclipsi, no? Ara diuen que és la fi del món, la gent s'ha tornat boja. A mi me n'han enviat 3. Oh, sí, a mi m'han enviat un que no sé si l'heu vist. Sí. A veure? Sí. Sí, nena, sí te l'he enviat jo. És veritat. Doncs s'ha de demanar un desig i enviar-ho a 10 contactes. Ui, l'eclipsi també concedeix desitjos? Sí, igual que la lluna plena. Què passa amb la lluna plena? Bé, mireu, això pot sonar una mica estrany, però hi ha gent que ensenya el cul a la lluna per fer-se rica. No m'ho puc creure. Que sí, que t'ho prometo, Alfons. La meva àvia ho feia. Sortia al jardí, s'aixecava la faldilla i li ensenyava el cul a la lluna. Mai es va fer milionària, però reia tant quan ho feia. Bé, això és una mica més modern. Has d'enviar 10 contactes i demanar un desig. Ja està. I has de fer això si no vols que et passi just el contrari, que sí? Exacte, jo ho he enviat a tots els meus contactes per si de cas. Ah, però això m'ho has enviat a mi també. Esclar, nena, No que- sabia que eres tan supersticiosa. Mira, t'ho enviarem també els de la Sí, consulta. en aquest també. I escolta, Eva, què has demanat? Ai, que no t'ho puc dir, que si no es compleix. Això no ho diu el missatge, Eva. Doncs mira, he demanat que aquesta nit no sigui un avorriment. Et sembla bé o què? Collons, tan avorrits som. No us agradaria que aquesta nit passés alguna cosa? No sé, alguna cosa diferent? Ai, si passa res de dolent... Ai, pitjor que l'avorriment no hi ha res, t'ho asseguro. Gràcies, carinyo, jo també t'estimo. Ja està. Va! Ei, sisplau, feu el favor de no quedar-vos mirant-la com uns imbècils. Per favor, tu, per favor. Mireu que si arriba una milf, jo em moro, eh? Va, sisplau.
I l'Eva? Què passa? No venies amb la Sílvia? Es deia Sílvia? La Sí, Sílvia. La Sílvia us demana a tots moltes disculpes, però no ha pogut venir. Ha agafat un virus d'aquests que et deixa tirat un parell de dies. Un virus intestinal. Un desastre, vaja. Ei, he portat vi, A més, biodinàmic. No, Penedès, gran reserva. Aquest sí! Així doncs, la Sílvia aquesta no ve. No t'acabo de dir que està malalta. Ai, amb les ganes que teníem de conèixer-la, tu. Que sí, que ella també té moltes ganes de conèixer-vos a tots. Però no era la millor opció venir i contagiar-vos. Puc entrar o me n'he d'anar? No, sí, passa, evite. Uf, les arrencades més maques, Tu sí que ets maco. Blanca! Com estàs? Què passa? Què ha passat? Què ha passat de què? No ho haureu deixat, no? Doncs no ho hem deixat, no. Llavors heu discutit. A veure, tu ets gilipolles o què? No hem discutit. Escolta, Pepín, quina edat vas dir que tenia? És que no he dit l'edat que tenia. Antonito. No has dit l'edat? No l'he dit, però vaja, que té la nostra edat. Què? Havíem quedat que no fèiem comentaris de mal sobre la Sílvia. Però si no ha vingut. Hòstia, però jo sí que he vingut. Escolta, Sílvia és un nom preciós. I a més, Sílvia i Pep, és que sona tan bé. Va, Pep, explica. Estàs enamorat o què? Doncs no ho sé. Com se sap si estàs enamorat? A mi m'ho preguntes. Doncs clar, tu ets l'experta, ets la que en saps d'aquests temes, no? Tu ets psicòloga. Si parles 30 minuts al dia amb ell és que estàs enamorat. I si em parla 60? Això sí que estàs molt enamorat. I si no parles mai, però res de res, és que estàs casat. Perdona, Ni meu, cas. però t'ho has posat en sapata. No em facis cas. Aquí? No sé, suposo. Sí, al meu costat, sí. Vet tu, noi. Ostres, quina bona olor que fa, això. Què és? Estòfona negra. I per cert, tenim ja casa per anar al Terol? Tantes ganes d'anar-hi? No, encara no en tenim. Hòstia, aquesta trufa està boníssima. Aquest any hauríem de portar tonelades d'aquesta tòfona. Doncs convindria. La botiga d'aquí baix la venen a 250 euros els 5 grams i són tòfones així. 500 euros al quilo. Això és una pasta. No cal que m'ho diguis. I per què no les plantem allà on tenim la casa, a Terol? Tòfones a la pedrera. Amor, què dius? A veure, Monger, les tòfones no són cebes, creixen en condicions molt hostils. Les tòfones són complicades de criar. Allà a l'hivern és molt verd tot. Podríem plantar-les perfectament. És Irlanda, allò. Si allà només hi ha pedres. Escolteu, us hi heu fixat que aquestes seran les primeres vacances sense la Carme i en John? Sí. Se'm fa tan estrany. Sí, a mi també. L'altre dia vaig veure la Carme. Us envia records? Com està? No pots comptar. Ha tornat a viure amb els seus pares a Saragossa. I els nens amb qui s'han quedat? Els nens amb ella. Amb qui vols que s'hagin quedat? Amb en John? Mira, la pobra està desfeta, de veritat. Home, assabentar-te que el teu marit s'està tirant a una noia que pot tenir l'edat de la teva filla, això destrossa qualsevol. A mi ella em fa pena, Portarà temps superar-ho. I espereu una cosa, vosaltres ho sabíeu? Clar que ho sabien. No en sabíem res de res. Va, vinga, home, sisplau. I tant, si ho sabien. Que no ho sabíem. I si ho haguéssim sapigut, què? Suposadament ho hauríem d'haver explicat. Home, doncs si tens una relació d'amistat amb algú li expliques, no? O sigui, que segons tu, Blanca, en cas d'haver-ho sabut, havíem d'haver dit, mira, escolta, Carme, veuràs, és que el teu marit s'està tirant un pibon de 18 anys. Així que aquesta sí que és un pibon, no? De 18 anys? A veure, ho he dit per dir, és un exemple. Tot i així anem a pams. No som amics dels dos. Si haguéssim parlat, haguéssim fotut la pota sí o sí. És que aquestes coses són molt delicades. Si parles i destrueixes una família, de qui és culpa? De qui és culpa? D'ells. No, és del qui va amb la historieta. Això és veritat. Doncs que quedi molt clar des de l'inici. Si aquest cabut m'enganya, vull que m'ho digueu, Sí, d'acord? segur que t'ho dirien. Aquests es cobreixen tots les esquenes, no t'ho dirien mai. Però si són tots iguals. És una guerra perduda, Blanca. A veure, són massa diferents. Com un Mac i un PC. I què se suposa que som nosaltres? Els PCs. Més aviat l'espectrum. Costen poc, agafen tots els virus i com a molt poden fer una cosa a la vegada. Mira, el Toni, per exemple, a la dutxa o canta o s'ensabona, perquè si no s'estressa, saps?
I els mags són com les dones, intuitius, ràpids, elegants, i volen fer 1000 coses a la vegada. Sí, valen un ull de la cara i només són compatibles entre si. Per cert, què en sabeu del joc? Doncs res, que està amb la tia aquesta de 18 anys, pobret, pobrissó, un infern deu ser. No, a veure, ho dic seriosament. Havem d'anar a concerts d'en Justin Bieber o fer un botellón amb la bossa del Superman, no fotis. Segurament li treuen tot. La casa, els diners, el cotxe... Va, no et passis tampoc, Alfons. Ah, no? Digue-li'm aquest. I quan et vas separar van desplomar, no? Que m'han de treure de mi. Ui, doncs tots els diners? Però quins diners? Si només sóc un pobre mestre d'educació física. I gordo. I a més a l'atur, Pep. A més a l'atur. Una mica més i és ella la que m'ha de donar diners a mi. Sí, esclar, perquè és que quan no hi ha criatures pel mig tot és molt més fàcil. No és així? És així. Tot i així, ja és mala sort una família trencada per un missatge. No. Una família trencada per un putot de 18 anys. Ell una coseta o l'altra també hi tenia deures, Per descomptat. Si la Carme no hagués llegit aquell missatge... Sí, ara resulta que la culpa és de la Carme per haver llegit el missatge. Jo el que dic és que s'ha d'anar en compte i esborrar els missatges quan enganyes a la teva dona. Perdona? Vull dir, carinyo, que és una manera de parlar, no cal que ens ho prenguem per tota la lletra. No, a veure, amb què s'ha d'anar en compte? Amb els missatges de veu o amb que ets un fàstic de persona? Perdona, Blanca. Jo el que dic és que és això el que té la culpa de tot. Els mòbils. Quan no hi havia mòbils, no hi havia tants problemes. No. El problema sempre ha estat aquí. I que són tots uns porcs, home. Mare meva! Així que nosaltres som uns porcs, eh? I vosaltres què sou, les germanetes de la caritat? Aquest és el meu Toni. L'única cosa que hi ha segura és el que tenim aquí. Aquí no n'hi ha de contrasenyes, és com una caixa forta. Perquè on tenim el cap ara? Evidentment que els mòbils són importants, perquè els que tenim el cap aquí... El Mireu, no el deixem, a sobre la taula, a l'abast de tothom. El Toni no em deixaria mai el seu mòbil. Què vols dir? El que sents. Doncs mira, aquí el tens, quin problema hi ha? Mira que l'agafo en sèrio, Toni, estigues tranquil·la. L'agafo. Que sí, que vull que l'agafi 7272, va? Mireu, com li tremola la mà. Toni, t'estàs posant blanc? De debò? Que sí, que vull que l'agafis, va? Vale. Sí, però jo te'l deixo, però tu em deixes veure el teu. Mira, cap problema. Ja et dic jo que hi trobaràs. Missatges de la teva germana queixant-se que tu no la truques mai. Missatges del pediatre, del teu fill. Vols que continuï? Mira, millor si ho deixem estar, eh? Sí, ho deixem estar. Tu li deixaries mai el telèfon a l'Edu? Jo? Esclar, però si no tinc ni contrasenya. A mi deixeu-me de joguet, aquest. A mi m'és igual. Jo no soc gelós. Aquest se'm passaria el mòbil abans de deixar-me'l. Esclar, com que és psicòloga, sap perfectament el que penso. Sabeu què? Ens enfadem ja sense discutir. Carinyo, aquí te'l deixo. Ai, però es deu pensar que ho faig per portar-li la contrària, això no té cap valor. Mira, carinyo meu, res del que dius últimament té cap mena de valor. Així que, cap de nosaltres té secrets, oi? No. La veritat és que no. Doncs sí que som avorrits, sí. Quins secrets vols que tinguem? És que ens coneixem tots de memòria. Espereu. Se m'acut una idea. Juguem a un joc. Ui. Deixem tots el mòbil al centre de la taula. I, doncs, mentre duri el sopar, tot el que vagi entrant, trucades, missatges, whatsapp, els llegim i els escoltem tots junts. Com que aquí ningú té cap secret, oi? Vamos! Som-hi! Què? Ningú s'anima? A veure, jo no tinc cap problema, eh? Oh, Pep, gràcies! Aquí va el meu, va. Oh, esclar, com que tens a la Sílvia a casa, cagarrina. Toni, ho hauria fet igualment, eh? A veure, Blanca, de què va tot això? Doncs va de passar-ho bé? Doncs a mi no em fot puta gràcia. Deu ser que tens alguna cosa per amagar. Jo no. Doncs vinga, comença tu. Carinyo, el que passa és que fotent el pallús em puc assabentar de coses que no vull saber i si tens algun embolic, és cosa teva. Mira, si tingués algun embolic no seria tan estúpida de deixar-ho per escrit. Per mi, cap problema. A veure,
Això és com el joc de la veritat. Us en recordeu que hi jugàvem quan érem petits? De petits també jugàvem a matar-nos a palla. És avorrit, que pot ser molt divertit. O és que hauria de preocupar-me per alguna cosa? Que no, amor. Va, per mi no serà. Vinga. A veure, però això va de debò? Sí. És que fins i tot ho trobo de mal gust passar-nos tot el sopar amb els mòbils aquí a la taula. El Toni sempre el deixa així, caravall. I què? Et penses que no me n'havia donat? Però això són manies, són coses que es fan sense pensar. Sí, no penses que la pantalla ratlla i que són 150 euros canviar-la? És de titani. A veure, el xino només costa 50. Ah, doncs vinga, tots a ratllar pantalles, tu! Mira. Aquí el tens. Contenta? Ai, molt bo. Doncs vinga, va. Ja no hi ha marxa enrere. Ha saltat els ploms. Això sembla. Ai, nois, la lluna s'està posant vermella. Ei. Que no veurem l'eclipsi. Igual, dura 2 hores, ja sortirem després. Ja està. Ei, ja us dic jo que si truca la meva mare jo no el penso agafar, de veritat, I aquest joc em sembla un joc de nens. No. Hòstia! Però qui ha posat els mòbils així en línia? Jo, amor, que era molt més cuqui, no? Amor, quin espant! Entre el troll apagada i els mòbils pensava que hi havia un poltergeist. Va, Blanca, explica-m'ho bé. O sigui, jo puc agafar el mòbil que em doni la gana, no? No. Només el que vagin entrant els whatsapps, trucades i missatges, només. Sí? O sigui, que el que li toqui, no? Exactament. Com a la ruleta russa. Va, i Instagram? Instagram? Sí. No, Instagram per què? I per què no Instagram? Perquè són moltíssimes notificacions. Ens passarem tot el sopar amb els mòbils a les mans. I no val tenir el mòbil en mode avió, Ei, tampoc cal que algú de nosaltres tingui un segon mòbil. Va, escolta, tu estàs verinosa, Va, prou ja, Alfons, com ha vingut la teva dona avui, tu? Escolta, li queda molt, el rodó, o què? No, ja ho està. Vaig a donar-li un cop d'ull. Ei, i la Sofi? Per on para? Ha sortit amb les amigues a veure l'eclipsi. L'altre dia em vaig topar amb ella pel carrer. Caram, que guapa s'ha posat. Quants anys té ella? Doncs mira, em farà 16 d'aquí 2 mesos. 16. I encara recordo quan em va fer 10 a la casa de Sevilla. Te'n recordes? Ai, és que sembla que fos ahir. És el teu, Edu. A veure... Desitjo el teu cos. Hòstia, comencem bé. Que ens va tenir. Qui és? No ho sé. No, Eduard. No sé, amor, no ho sé. No, amor, no. Qui desitja el teu cos? No sé qui m'envia aquest missatge. A veure? Mira, digue'm què és això. Que no ho sé, Pere. Que m'ho diguis. Ai, m'està trucant. Ens agafen. És el mateix número? Sí, és el mateix número. L'has d'agafar, Edu, l'has d'agafar. Que no sé qui és. Agafen. Hola? Qui és? Què diu? Torna a preguntar, Edu. Pregunta de nou, va. Qui és, va? Digui? Qui és? Qui? Sí! Com ets? Li haguessis fet cabró a la cara, Mira què ets. És un cabronàs, digue-li, no et tallis, digue-li. Però mira quina estona m'has fet passar, Alfons. Tampoc n'hi ha per tant, no? Mira com. Escolta, i aquest mòbil? És el de la feina, també el deixo. Sí, només perquè deixis de fer aquestes bromes de merda. Escolta, i què parlàvem, a veure? De la teva filla. Ai, doncs això, que està adolescent total. I no hi ha manera de parlar amb ella, tu. Doncs... Jo no sé si seria una bona mare. Sí, Per què? Ho esteu intentant? sembla que sí. Va, brindem per aquests dos, va. Sí. Però un moment, que encara no hi ha res per celebrar. Va, el fet del bufoli ja és un bon motiu per celebrar. Però quina poca classe, quina poca categoria, Anna, sisplau. Què passa, que no ho hauria d'haver dit? No, aquí cadascú que digui la bestiesa que se li passa pel cap, tu. Ai, pobret, que l'he deixat malament davant dels seus amics. Doncs au, fem veure que després de 6 anys tu i jo seguim follant cada dia. Però a qui li importa si follem els dilluns, els dimecres o només per la diada? Nosaltres no anem per dies, sinó per hores. Fantàstic.
Va, pels fills i el sentit que donen a les nostres vides. No. A veure, i els que no tenim fills, què? Això de que la vida no té sentit sense fills, perdoneu, però jo no hi estic d'acord. Ai, Pep, doncs brindem per l'eclipsi. Que no ho dic per vosaltres. Això de tenir fills és la típica sortida de les parelles que s'avorreixen. És com una fugida endavant. Perdona? Un fill és una sortida cap endavant? Pot ser. De vegades la gent busca alguna solució a un problema que no en té de solució. Molt bé, Pep, molt bé. Doncs en el meu cas, per descomptat, no sé així. Jo no vull tenir un fill per sortir cap endavant. Ja, i per què el vols, un fill, doncs? Home, doncs, per completar una vida en parella? O millor, per sentir-me realitzada com a dona. Ja. I què passa? Una parella sense fills no pot ser feliç o sentir-se realitzada? Mira, saps què? En realitat, les parelles sense fills són més felices. Clar que sí. Fantàstic, reina. Esclar, perquè els fills és com una estanalla que t'agafa així. Ja tu portes unes quantes avui, Ja callo. Doncs sabeu què? Jo el millor que he fet en ma vida ha estat la meva filla. I si per mi fos, n'hagués tingut més. Jo, és que quan poso el meu fillet al llit i em mira amb aquella cara d'angelet i em diu ets la mama més bonica del món. És que en aquell moment sóc la dona més feliç de la Terra. Va, home, brindem per això. Espera, que compleixi 16 anys i que canviï de vorera perquè els seus amics no et coneguin. Aleshores, la millor cosa que has fet a la vida et farà la mare més feliç del món, tu. Au, va, brindem. És el meu, no? Sí? És la meva germana, la Marta. Què fas, l'agafi? Sí, clar. Posa l'altaveu, Pep. Hola, Marta. Hola. Escolta, vés amb compte, que estàs en altaveu. Com que estic en altaveu? Doncs això, que estàs en altaveu. Treu-lo. No puc. Per què? És que és un joc. Però digues. Hola a tots. Hola, Marta. Hola, Martona. Bé, no passa res, et truco més tard. No, digues ara, digues. I què vols que et digui? Hòstia, per alguna cosa em deus haver trucat, no? Sí, per feina, temes personals. Bé, no passa res, demà parlem. Escolta'm, que si és pel tema de la feina de Saragossa, que no m'interessa. Ah, d'acord. Et truco demà. Vinga, doncs, val. Adéu, Marta, adéu, bonica. Adéu. Home, no li pots dir que estàs amb altaveu, que si no té gràcia el joc. Hòstia, ho sento, ha estat la primera trucada i m'ha agafat per sorpresa. No torna a passar, perdó. Per cert, què és això de la feina a Saragossa? La germana, que m'ha trobat feina en una escola privada, però és que és a Saragossa, tu. No l'acceptaràs? No, és massa lluny. Ja, Saragossa lluny que està 2 hores amb avi? Collons, vés-hi tu, de Barcelona a Saragossa, 3 dies per setmana, anar i tornar, i després m'ho expliques. Pep, si estàs esperant que la feina caigui del cel, anem malament. No estic esperant que em caigui res del cel. Estic enviant un munt de currículums a tot arreu, Però ara quan fa que no treballes? 4 mesos. I de 4 mesos, a quantes escoles t'han trucat? Això què és, un puto judici? No, és que no tenien dret a fer-te fora de la manera que et van fer fora, Pep. Els fots una demanda i guanyes segur. És que, Toni, no m'han acomediat. Simplement han deixat de renovar-me el contracte, que no és el mateix, hòstia. És igual, Pep, són 10 anys. 10 anys amb un contracte a temps parcial, no ho poden fer, és il·legal. Fes-me cas, els destrossaríem. Que no, Toni, no. Fa massa anys que he treballat per ells, no. No, però és que és el mateix. T'esperes 3 pisos i es readmeten. T'ho preparo jo al bufet. No, Toni, no. Segur que amb una mica de sort m'acaba sortint alguna cosa bona, segur. No et pots quedar ancorat en el passat. Has de tirar endavant. Si no, fixa't en mi. He posat a la venda la llicència del taxi. Què? Per temptejar el mercat, a veure què m'ofereixen. I quan m'ho pensaves dir? Oi, t'estic dient ara. Aviam, Cabify, Uber, Car2Go, tot això us sona d'algú? En un any, màxim 2, el taxi, caput. S'ha de mirar endavant, cap al futur. I encara estàs amb aquest, tu? Sembla que sí. Amb qui estaràs millor, És el papa. Calleu. Hola, papa. Hola, tresor, com estàs? Bé, molt bé, aquí amb uns amics. Doncs així no t'entretinc gens. He parlat amb la infermera i diu que l'operació la pot fer també a Barcelona. Ve 2 cops al mes i es queda al Majestic. Et passo el seu número de telèfon i així parles tu amb ell directament, d'acord? D'acord, papa. Fes un petó a la mama. Sí, de part teva, un petó.
Escolta'm, i què és això de l'operació? Una mastoplàstia d'augment. Fas un augment de pit? Sí, m'opero les tetes. No haurà estat pas idea d'aquest, no? Això no té res que veure. Eva, no me n'havies dit res? No. Però si tu ets psicòloga, les psicòlogues no superen els pits. No és que no m'agradin, els vull millorar i punt. No, però en teoria hauries de fer que t'agradessin. Sí. Què? No, perquè ets psicòloga, les psicòlogues se suposa que s'accepten tal com són, no? Oh, no, reina, jo m'accepto, Doncs no em sembla. Però tu de què vas? Una que s'opera les tetes no s'accepta, Doncs no. Doncs mira, jo m'accepto tot menys les tetes, ja està. A mi una psicòloga així potent em posaria nerviosa, Escolta, Toni, que me'n poso tetes, no me fico dos melons, Un moment, o sigui, tu operes els pits, el teu marit es dedica a això i tu et busques un altre metge? És veritat al fons, per què no li poses tu mateix els pits? Per què? Sí, Per què? Perquè el seu senyor pare, aquesta eminència, no vol que ho faci jo. Sinó que tal Estremera, un paio tan collonut, que treballa a Espanya i viu a Nova York. No un desgraciat com jo que posa tetes i culs a perruqueres d'una clínica del Passeig de Gràcia. Has acabat o què? És així o no és així? Doncs clar que no. Llavors, Que un marit no pot posar els pits a la seva dona, miques de calaix. Esclar, perquè perdria tota la morbositat, sí, això és com el que es passa el dia a la cuina, que després ja no té gana. el que passa és que el seu pare es pensa que sóc un desgraciat. Ell hagués preferit un cardiòleg, un llenguatge com cal, algú com ell. No, tots els pares volen el millor per les seves filles. Sí, esclar. Jo també volia el millor per mi. El meu pare posava falsos sostres i enrajolava lavabos. I no havia gaires opcions, que diguéssim. Sí, vaig estudiar, em vaig treure una carrera i em vaig especialitzar en cirurgia plàstica. I sabeu què? No m'avergonyeixo. M'agrada. Clar que sí, carinyo. Escolta, doncs veu una cosa, una teta te la posi l'Estremera i l'altra li poses tu i... Quina queda millor de les dues? I després acabem comparant. Esteu molt graciosets avui, vosaltres tres? Home, va, Alfons, lleva't de raó. És com si la teva psicòloga fos la teva dona. Seria estrany, no? Aquest es tiraria un tret abans d'un psicòleg. A mi els psicòlegs també m'imposen molt, què voleu que us digui? Sí, jo tampoc li explicaria les coses a un desconegut. Això estan els amics, no? Jo us explico tot a vosaltres. Per ell no serveixen per res. Oi? La meva feina per tu no serveix absolutament per res. Però escolta, ho pots dir, que ara ja no m'ofèn. Però per què dius això si saps que no és veritat? Però ho penses. El que penso és que tu i jo ens dediquem al mateix, a fer feliç a la gent. El que passa que tu et comporta 2 anys i a mi 2 hores, però és el mateix. Bé, missatge. No, que és el forn, el tall rodó. Perdoneu, noi. A veure, a mi aquest joc m'està posant molt nerviós, Perdoneu, però surto fora a fumar. Has tornat a fumar, Pep? Hòstia, és que m'he tornat a engreixar 10 quilos i els haig de perdre com sigui. 10 quilos? Doncs no se'n noten. Ai, que és graciós el meu Edu! Espera, que t'acompanyo. Vinga, va, som-hi. Hòstia! Fixa't, Toni, Uau. s'està posant vermella de veritat, És increïble que hagi coincidit l'eclipsi amb el perigeu, no trobes? Amb què? El perigeu és el moment en què la Lluna està més a prop de la Terra. Diuen que no tornarà a passar fins l'any 2033. Els veu que els maies creien que era el presagi d'alguna cosa terrible. Però com de terrible? Doncs destrueix el temps, que trastoca la gent, que passen coses que no haurien de passar. Pep, saps que van desaparèixer tots de cop? Els maies? Sí, en un eclipsi de sang com aquest. El que passa és que encara hi ha gent que creu que existeixen però en una realitat paral·lela. I com és que en saps tant d'aquests temes? Doncs perquè ho he llegit a internet i ho estem estudiant a Ciències. El teu bufet, potser? No, bufet no. A primer d'ESO, home, Pep, el meu fill Xavi, ha de presentar un treball dilluns i portem tota la tarda a buscar informació de l'eclipsi aquest. Per cert, m'has de fotre un cop de mà. Amb el treball d'en Xavi? No, és una altra cosa. A veure com t'ho explico. Tinc una amiga. És una ximpleria, Pep. Una amiga? Quina amiga? Una amiga, tros d'ase, una amigueta. El fet és que
Cada nit m'envia, vora les 10 de la nit m'envia... Un missatget de bona nit, potser? una foto. Una foto? Quina foto? Doncs mira, vés a petar pel cul, una foto seva, tu. Collons, Toni, quina moguda. Doncs sí, Pep, sí, quina moguda. Ja, i què vols que faci jo? Mira, tu i jo tenim els mateixos mòbils. Estem asseguts un al costat de l'altre a la taula. Ens canviem els telèfons i quan arribi la foto l'obres tu. Aquí ningú se n'adonarà. Ja. Només serà un moment. Després, quan obris la foto, després me'l tornes i ja està. I ja està, i la foto m'arriba a mi, no? Ja, tu què més et dona? Tu estàs solter. No, és que ja no estic de soltera. Doncs és igual, dius que és ella, dius que és la Sílvia, aquí ningú la coneix. I quan la porti us la presenti, què? Doncs no sé, Pep, ja ho anirem veient, no? Home, va, per un favor que et demano, tu, un sol favor que et demano. Escolta, no t'ho podries haver pensat abans de jugar aquest joc de merda? Però si he dit que no 1000 vegades. Mare meva, si és que l'Anna al final hagués sospitat si arriba a posar més pegues. Mira, a mi no em fiques amb els teus embolics, eh? Primera, que no em ve de gust. I segona, que això són coses vostres, hòstia. T'he dit que l'Anna em deixaria. Pep, t'he dit que l'Anna em deixaria. Va, home, va. Home, sisplau. I és que més, vull dir, ella... Si ho he dit 1000 vegades... A veure. I a més, hi ha una cosa molt clara. A tu no et ve de gust, em dius, no et ve de gust. I aleshores què? Trenquem una família, eh? Què vols que em treguin el nen com el John? Toni, de quin tipus de foto estem parlant? Doncs, fotos seves, ni més ni menys. Però com seves? Em voles ensenyant-t'ho tot, vinga! Fotos seves. Però rares? Com rares. Rares és que no sé què t'agrada a tu, Toni. Rares, no sé, lligades amb un vestit de cuir negre. Sadomaso. No, home, no. Una selfie. Una simple selfie, només això. Però què selfie ni què selfie? Toni, m'està agafant un llullo de l'hòstia. A veure, mira, per exemple, la passada nit em va enviar una foto d'ella en pijama, un pijama del Pluto. Del Pluto. Què té això d'estrany? Del Pluto? Sí, del Pluto. Toni, quina edat té? És més gran del que sembla, eh? Ei, Eva, t'ajudo. Ei, t'has canviat el pentinat, Ai, sí, nena, el Toni ni se n'ha donat. Tampoc no te l'has canviat tant. Si m'arribo a tallar el cap tampoc se n'adona. Ai, mira, si no t'ho dic, rebento. El teu marit sí que va a teràpia. Com? Amb un psicòleg que té la consulta al costat del bufet del Toni. Ei, missatgera! La Lola, truca'm, és urgent. Qui és aquesta Lola que et necessita tan urgentment? El nom promet. Sí, ho sento molt per vosaltres, nois, però la Lola és la noia de la centraleta de radiotaxi. Per cert, no sé com estarà la sala, eh? Està una mica fosco. Ja ho sé, però és que si et passa no té remei. Sí, però escolta'm, té una pinta boníssima, eh? No, escolta, truca-la. Truca aquesta Lola, a veure què vol. No, trucades de feina no. Segur que és per algun canvi de torn o per alguna substitució. Ai, mira-te-la ella, que mona, com defensa el seu maridet, eh? Com es nota que fa poc que esteu casats. Va, amor, truca-la tu solet i defensa't, va? No la truco, que trucades de feina no. Que segur que Què? m'acaba una substitució, no. No, les normes són per a tots igual. Però tu què vols, que ens aixafi al sopar? O pitjor encara, demà diumenge. Dinem amb la seva família. Sí. Mira. Truca-la, no siguis ruc, truca-la. Missatge pel Pep. A veure... Sent bingo, are you ready? Què és això, Pep? És una app de fitness. És per aprimar-se, me la va recomanar una amic meu, eh? Ai, mitjans. Diuen que es perden de 8 a 12 quilos en 12 setmanes. Ei, funciona segur, eh? I ho has de fer ara mateix. Collons! Com ho diuen! Com voleu que trobi feina de preparador físic amb aquesta pinta? Si no ho faig, em posen més exercicis o em truquen a les 2 de la matinada. No em mireu, collons! Quina liposucció. No li dic de posar tetes perquè ja en té. Hòstia, perdona! Hòstia! Perdona, Alfons, perdona! La meva camisa preferida. Ei, posem-li vi blanc! Millor aigua freda. No, que si li poses vi blanc a sobre del negre marxa segur. No. Que sí, home, que sí. O si no, posa-li una mica de sal, sal. No, sal no, que si et passes després ja no té remei. Ja, home. Alfons, em sap greu. Ara, mira aquest sabastre, eh? 48, 49,
50. Molt bé. Hòstia. Hòstia. He perdut només 4 vots i ja estic fent pòstims. Ah, a veure, és el teu. Espera. Diumenge 6, recordatori IVA. Qui és l'IVA? L'IVA, amor meu, que demà em toca pagar l'IVA. Ui, que tonta. Ai, estic tonta. Per què no m'ho havies dit? El què? Que estaves anant a teràpia. Colló, perquè fa poc. Fa poc quan? 6 mesos. 6 mesos és poc? No t'enfadis. No, no m'enfado. És que tu no havies volgut anar mai a teràpia. Bé, doncs ara sí. I ara sí per què? Ja segueixo pensant que tot això no serveix de res. Però estic tan malament que qualsevol cosa ajuda per petita i absurda que sigui. Gràcies, jo també t'estimo. Mira, Eva, tu seguies insistint en tot això de teràpia de parella. Jo crec que aquestes coses s'han de fer per separat, per això no t'hi he dit res. Al revés, aquestes coses s'han de fer entre els dos. Sí, clar, però no entre 2 especialistes i un idiota. Per tu tot és una guerra o què? Per què et penses que és un partit de pàdel, això? Va, convida un dels teus amiguets i fem dobles a veure qui guanya. Mira, amb això tu la raó, tot ho porto a la confrontació. Tinc la raó? Tinc la raó? Oh, gràcies. Què vols que et digui? És així, les coses van així i no puc fer-hi més. Doncs vinga, va, canvia't la camisa i van. Que no em canvio la camisa, pesada. Espera. És? Espera, és pel Pep? L'únic que podia estar tranquil, Escolteu. I és la Isabel. Ojo, que no és la Sílvia, Digue'm, Pep, ensenya'ns-ho, això, va, ensenya'ns-ho. Ara que et va parir, Però Pep, Què? Pepete, però què ens tens aquí? Què és? El bons fill, acabes de veure això? Però per favor. Qui és això? És de Pep. Estàs estudiant anatomia, tu ara? Més ben dit ginecologia. A veure, No, això no és per vosaltres. Veure això, a veure. i aquesta guarrada? Ai, com t'he posat les cames? Així. Estàs mirant amunt o avall? Així? Jo no estic amb els teus rotllos, Pep, tio? però què rotllo ni què rotllo? És una noia que vaig conèixer al gimnàs, res més. Pues deu estar fent pilates. No, o més aviat un ritual satànic, Toñito, tu muts i la gàbia, Això sí que és recuperar el temps perdut, Pep. Tu un any sense menjar-te una rosca i ara mira't tu, campió, 2. Que no és res, que és una noia que està mig boja. Va, doneu-me un mòbil. Que se m'ha perdut el llapis, que se m'ha perdut el llapis. Que jo vull veure, Ui, què és això? Què és això que té el cul? És un nen! No, és una serp, que no, és una serp. Una serp, mira. Això és una serp. És una serp, deixa'm, és una serp que porta una poma a la boca. És el típic tatuatge bíblic. Què n'opina vostè, mestre? Doncs opino, estimat amic, que s'està rifant un hòstia. Va. Vigila el mòbil. No em toqui les pebrots, Toni? No m'estoquis. Missatget. Va, Pep, t'has enfadat o què? Va, no t'enfadis, home. Toni, Què? és el teu. El meu? Sí, el teu. Ah, i aquest to? Doncs no ho sé. El nen, me l'haurà canviat, el nen. És l'Albert. I què diu? Com estàs? Qui és Albert? Doncs un company del despatx. No em sona. Doncs és que ja estaves de baixa de maternitat quan es va incorporar. És un tio collonut, I no li contestes? No, per què? Home, t'ha escrit. Clar, escriu-li, digue-li. Estic bé, sóc a casa. I per què li ha de dir que és a casa si és aquí? Digue-li, estic sopant amb uns amics, ja et trucaré demà. D'acord, entesos. No, entesos no. Ah, no? No.
Per què li he de dir on és? Per què? Exacte, per què li he de dir on sóc? A veure, què passa aquí? És que ja no hi ha ni vida privada, ni intimitat, ni res. Hòstia, és que abans quan et trucaven per mòbil et preguntaven hola, com estàs? I ara què et pregunten? On ets? És que és insuportable, hòstia. Mira, té tota la raó, deixem-ho estar. És que això és important, collons. Jo no sé per què hem d'estar pendents de tothom i a totes les hores del món. Hòstia, ja et trucaré si em dóna la gana, no? És que abans què teníem? El contacte de 10, 20 persones? I ara què? Hem d'estar pendents de què? De 100 persones? Ah, i si no truques en 5 minuts, se t'emprenyen, I després la merda de que et tinguin controlat tot el sant dia per veure si estàs connectat, si estàs en línia. És que és tothom, Tothom i a tota l'estona. Saben on ets, la teva mare, la teva filla, la teva xicota, el banc. I mira, sobretot de nit. Per exemple, què feies ahir connectat a les 5 de la matinada? Hòstia, i a tu què collons t'importa amb qui no em connecti jo? Hòstia, que ja n'hi ha prou. No es pot aguantar això. D'acord, Pep, entesos, doncs no contesto. Doncs això, no li contestis. Amics, aquest Albert és un pesat. Alfons, t'ha arribat un mail, o sigui. Qui és? Ui, quina cara de collonit se li ha posat. Llegeix-ho i en veu alta. Viatges Fènix. L'agència. Espera. Mira, Anna, és per tu, un missatge. Sí, però espera. Anem primer amb el de l'Alfons i després ja llegirem el teu. Estimat senyor Garcia, després d'una recerca exhaustiva, no hem pogut trobar res per menys de 100 euros la nit, en ser temporada alta. Podríem trobar altres opcions si apujant una mica el pressupost. Salutacions. Una pregunta. Per què hi ha un pressupost? Ja t'ho dic. Tal com dius tu, només he demanat un pressupost. I qui va dir que només ens podíem gastar 100 euros per nit? No ho sé, tal com estan les coses no és qüestió d'anar llançant els diners. Tal com estan les coses, per qui? Hi ha una miqueta per tots. És molt per tu pagar 100 euros per nit? No és això, Edu, és que no és això. Mira, si jo vinc és perquè ho puc pagar. Perquè si no, no vinc i llestos. Això passa perquè decidiu les coses en un grup de WhatsApp de merda, sense mi. Com es diu? Tots menys l'Edu. Se'n va l'Edu. L'Edu són notes. Així es diu. Si et sembla, demà truco a l'agència i barra lliure. Piscina, llacuchis... Això. Escolteu, aquest pressupost el vaig demanar jo. Perquè no sé si ho recordeu, però estic a l'atur. Però tu vas dir que no venies. Bé, doncs he canviat d'opinió. Et sembla bé? Ara vol venir, com que té parella. Exacte. Sí, però si de cas que vingui la Isabel, la contorsionista. Oi? Al final t'em fotràs una hòstia de veritat, Anem a veure el missatge que li ha arribat a l'Anna, va. Vinga, a veure. Deixa estar els mòbils. Deixa estar els mòbils, Pep, va, seu. A veure. Estimada senyora Rovira, li comuniquem que ha quedat una plaça vacant. Si respon a aquest missatge abans de 24 hores podrà gaudir d'un descompte del 15%. Mira que bé! No dubti en posar-se en contacte amb nosaltres si necessita més informació. Gràcies per la seva confiança. Atentament, residència de la tercera edat al Xiprer. Què és això del Xiprer? Una residència? No. Bé, sí, és una residència. Mira, l'altre dia vaig acompanyar la Maria a veure la seva mare i el lloc és fabulós. Els vaig donar el meu contacte perquè m'enviessin informació i res més. Però per qui és la residència? Per la meva mare? Però si és un hotel brutal! Al·lucinaríeu amb els esmorzars. Mira, bacon, ous, salsitxes... I a tu et sembla normal que no m'hagis dit Ai, res? va, Toni, va, ja està, Que va sortir així, sense més ni més. Mira, ni tan sols tinc guardat el seu contacte al telèfon. Dona, és que és molt fort. La vols fotre fora de casa? Que no, Toni, que jo no vull fer fora ningú. La pobra, que està com està. I així tot es desviu per nosaltres. Se n'ocupa del nano, se n'ocupa de la casa, se n'ocupa de I tot. aquest és el problema. Quin és el problema? Que m'ofego, Toni, que m'ofego! Que des de que viu amb nosaltres jo m'ofego! Que és que ho vol escollir tot? El cafè, el que mirem a la tele, tot! I sempre està pel mig. Quant temps fa que no estem tu i jo sols? Ara estem tu i jo sols. Ara, precisament, que en aquest instant ella s'està ocupant del nano. Ara estem sols. No, és que no penso entrar en aquest terreny. No, millor que no. Perdoneu, nois, perdoneu. Si de cas ja ho parlarem a casa. No, a casa no. Perquè a casa hi ha la teva mare. Doncs a mi la meva sogra em cau genial. Sí. Però això de viure amb ella no ho tinc clar. Amb ma mare? Sí. La
Foto fora de casa ja abans que tu. Per cert, quina hora és? A veure... L'eclipsi! Oh, va! Oh, quina meravella! És més gran que mai. Ja, està enorme, no? Com si fos un somni. Oh, potser més aviat un malson, eh? Sí, sí, els maies deuen estar al·lucinant, Toni. Ai, que graciós que ets, Pep? Tu mai et preocupes per res. Hòstia, i què m'hauria de preocupar? Home, són moltíssimes les cultures i les civilitzacions que adverteixen d'un eclipsi d'aquesta magnitud. Ai, deixa't estar de cultures i civilitzacions. Anem a fer una foto, va! Vinga, va. Hòstia, Blanca, què passa? Ara que ets amb les fotos, de veritat. Fons, tu potser que et canviïs la camisa per la foto, eh? Ara em canvio de camisa. Va, vinga! Tosut. Fem un selfie, Vinga, va. va! Som-hi. A veure... Un moment. Que es vegi la lluna. Ai, sí, és veritat, clar, sí. Vinga! Vinga. A veure, tots preparats? Un somriure. Alfons, posa una careta una mica, Va, somriu, vinga. Diguem tots lluna. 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 Una altra. Una altra. A veure, va. A veure. Ei, que no hem sortit a la foto. No? Per què deus haver apretat malament? No, mira, veus? Surt la lluna, però nosaltres no sortim. A veure, això és que es tira la foto abans d'hora, la primera. I ara que havies de tocar el botó no l'has tocat? Que si he fet la foto, que no sóc ximple, Va, fem-ne un Va, altre. Una altra, va. va. A veure... Lluna. Lluna... Ei, missatge. Sí, missatge de Gordi. Sí? Qui és aquest gordi? Ah, ningú, el meu ex. Això t'està de fotos, ja. I què vol el teu ex un dissabte a la nit? Ai, jo què sé. No sé què et sembles. No sé per què el tens guardat com a gordi. Doncs de quan sortíem, amor. Bé, doncs canvia-ho. Entesos? Te'n costa canviar-ho. No. Doncs va. D'acord? És que l'hauries de tenir amb nom i cognoms, que ja no és el teu gordi. No, és el seu ex. Doncs precisament. I això et molesta? Doncs sí. Has de vigilar amb els ex, eh? Són com els japonesos a la Segona Guerra Mundial, mai es rendien. Per què no desapareixes una estoneta, tu? Això, com els maies. Edu, si segur que és un tio de puta mare. Estava al bar, estava avorrit i l'he agafat per trucar. Puc? Ui, Sí, esclar. ui. Tinc ganes de follar? Ué! Això ha de ser l'autocorrector, segur. Per què no canvies a la meva? Però de què cony rius? M'ho pots explicar? Sí, esclar. Doncs explica't. A veure, espera. Bé, el Sergi, el meu ex, té una relació, però només de sexe. Em seguiu? Però que és mentida, que ell està enamoradíssim d'aquesta noia. I la qüestió és que jo sóc l'assessora sentimental del meu ex i per això em truca, ja està. Però què cony dius? Que no em creus? No et crec. Doncs vine, va, que t'ho explicarà ell. Vine, va, seu. Ai, seu, Edu, amor, va. Hola? Blanca? Sí? Estic fet pols, què faig? T'ha trucat, no? Sí, m'ha trucat. I? M'ha demanat que vagi a casa seva. I tu no hi aniràs, no? No hi hauria d'anar, però és que en tinc moltes ganes, Blanca. Bé, Gordi, vull dir... Sergi, fes que se't passin les ganes, fill. No paro de pensar en ella. M'està tornant boig. Sí, però si vas serà pitjor com sempre. Vaja, gràcies. Això ja ho sé. Quina ajuda. No, gràcies a tu per trucar-me només quan tu ho necessites. Què? Queda clar o no? D'acord, entesos. Vinga, doncs ja parlem. Vinga, adéu. Ho veus? I amb quina freqüència parleu? Home, cada vegada que té ganes de follar. Vull dir. Que entra en crisi i no sap què fer el pobre. El pobre. Escolta, però dóna-li el telèfon de l'Eva, que és psicòloga, que l'ajudi. Que se'n vagi de putes. Home, ell va, recollim o què? Sí. Vinga, va, sí. Que toquen les postres. Tiramisú. Escolta, que si vols que no em truqui més, li dic i ja està.
Doncs sí. Sí, digue-li. Entesos. Ei, va, Blanca, però ell no és amic teu? Sí. I a mi em sembla preciós que tingueu aquest tipus de relació. Tu has de confiar en ella i punt. Però si jo en ella confio. Però això de que l'altre la truqui cada vegada que té ganes de follar... Doncs em toca els ous. Ai, escolteu. Aquest Gordi no era aquell que tenia casa a Terol? Sí, que per això la Blanca sortia a buscar tòfones cada 2x3. És cert? Que no, burro. Ei, el mòbil no l'agafis, tu? Ai, què passa? És que estic acostumat a tenir-ho a les mans. Els mòbils tots a sobre de la taula. Hòstia. Merda. Digue'm, pardalet. Hola? Papa? Pots parlar? Papa? És urgent. És que no sé com dir-t'ho, però els pares de Nacho han marxat fora aquest finde i ell m'ha demanat que em quedi. O sigui que em quedi a dormir amb ell. Bé, i tu què vols fer? Jo, una mica sí que em ve de gust. El que passa és que no m'ho esperava. O sigui, sí, però no aquesta nit. Però si li dic que no, amb les ganes que en té, s'ho prendrà malament. Què faig, papa? Tu no te n'has d'anar al llit amb ell perquè a ell li senti malament que no ho facis. Això no és una raó. Tu has de fer-ho quan tu vulguis. Ja. Mira, el primer cop és un record que t'acompanyarà tota la vida. No és una cosa per explicar a les amigues. Si tu creus que quan pensis en aquesta nit et sortirà un somriure, endavant, fes-ho. Però si no estàs segura, si no estàs preparada, espera't, de debò. Tens temps de sobres. Papa, saps què? Què? Doncs que m'ha fet molta vergonya avui quan m'has donat la caixa de condoms. Ja, no te'ls he donat perquè els utilitzessis avui, precisament. Em volia fondre. És com si sabessis què passaria, papa. Escolta, mira, si al final vaig a casa del Nacho, digue-li a la mama que he anat a casa de la Nora, val? I per què no li dius tu? Di-li el què? La veritat, Sí, home, estàs de broma. has de parlar amb ella. Fa massa temps que t'ho dic. Si sempre s'enfada, no m'escolta mai. Ja saps com és. L'has d'agafar de bones. Has de tenir paciència. Massa paciència, papa. Val la pena. El que passa és que tu estàs tan enamorat d'ella que no te n'adones de la bruixa que és. Ei. No et passis, Bé, papa, moltes gràcies, et deixo. Vinga, bona nit, pardalet. Petó. Petó. Adéu. Ho has fet molt bé. Sí. Uau! Uau! Felicitats, de veritat! És que es nota que t'ha anat molt bé la teràpia. Sí? Capullo, ja has explicat a tothom. Jo només a banda. No, jo només a la Blanca. A mi m'ho va explicar l'Edu. Vinga, va. Sou una colla de mamons. Algú vol més tiramisú? Està boníssim. Boníssim. Jo també, Tu no, que engreixa. Podeu xerrar, Sí, aquest tiramisú l'ha fet la meva mare. Ho sapigueu. I l'Albert un altre cop. És molt pesat el pobre, Fes-te-li i ja està. Sí. Estic sopant amb uns amics. Parlem demà. Vinga. A veure si ho enganxa. Capullo. Em diu capullo. Però aquest paio què li passa? És imbècil o què? Molta confiança et té aquest Albert. Sí, no sé. Més ximple i no n'és. Va, Et truquen a veure què vol. a veure, sí. Va, agafa el Toni. Sí, Va, agafa'l. sí. Home, ja era hora. I aquesta veueta de mosqueta morta? Amb mi no cola, No era que estaves malalt? No tenies grip? Per què has sortit? Per què no m'has dit res? No contestes?
passa? Que no saps què vols a la vida, això és el que et passa. La gent adulta prenem decisions, ho entens? Però tu no, tu et fas el malalt i després te'n vas amb els teus amiguets. A veure si t'aclareixes d'una vegada. Pregunta't a tu mateix si t'agraden els homes o bé t'agraden les dones. Escolta, ho estàs sentint? Mira, perdona. A veure. Us ho explico a poc, que ja ens coneixem i no vull malentesos, A veure, aquest Albert seu molt a prop meu en el despatx, i un dia per l'altre, parlem i aquestes coses, no? Jo no li dono peu a res, però ell és així. Ell és gai. L'Albert, aquest, és gai. I, pobre, s'ha enamorat de mi. I ja està, és que hi ha poca cosa més, només és això. No us quedeu callats com uns inútils, va, digueu alguna cosa. Amor meu, digues alguna cosa. Edo, digue-li tu, que no hi ha per tant, digue-li. Ah, que sí, que n'hi ha un que tralla amb mi, que és gai, És gai, exacte. Heu tingut una relació? Però estem bojos o què? Hi ha hagut alguna cosa entre vosaltres dos? Però que no, com vols que hi hagi hagut alguna cosa? No, en absolut, és un que s'ha enamorat de mi, que s'ha obsessionat, que és boig, que està sonat i que em segueix per tot arreu, ja està. Que per cert, jo no sé si us n'heu adonat, però ara tots els gais es pensa que tothom és maricón. Què passa amb tu ara? Que a banda de posar pits també ets científic? Freud, Ets el puto Freud, No, el meu m'he passat, però se m'entén la Sí, idea. t'has passat. Doncs sí, és que l'Alfons té raó. No, jo el que vull saber és si ha existit alguna cosa entre vosaltres dos. Però quina mania, que no. Com que t'has begut l'enteniment? A veure, Anna, tu i jo portem 10 anys junts, tenim un fill, tu el coneixes bé. Potser no et conec prou bé. Au, va, no em fotis, que sóc jo, que sóc normal, com vols que jo sigui un d'aquests? A veure, que no em passaria res, que cadascú faci el que consideri. Jo, simplement, és que jo tinc altres gustos. A mi m'agraden les dones, m'agraden molt les dones, bé, no totes. M'agrada una, concretament. M'agrades tu, amor meu. I, per l'amor de Déu, no sé com explicar-t'ho, que entre jo i aquest... Albert. Això, entre jo i aquest Albert, no ha passat res, collons, res! Torna a ser aquest Albert. La mare que em va parir. Dona. Què diu Alfons? Què diu? Diu, textualment, trobo a faltar els teus petons. Ara, atura't! Toni, ets Marieta? Molt bé, molt bé. Mira, Anna, tu el que has de fer és veure les coses amb optimisme, dona. Que em passis el vi? Que em passis el vi! Està bé. Que me n'alegro, tio, que me n'alegro. Però que paris ja, que deixis estar la punyetera brometa, home! És que no em puc creure que el meu marit sigui un maricón. Ja n'hi ha prou. Em pots dir quin és l'avantatge de tota aquesta merda, Blanca? Home, doncs el primer és que no t'ha enganyat amb un altre. I segon, que no ha posat en dubte la vostra relació, només ha posat en dubte ell mateix. El problema, Blanca, xata, és que un tal Albert troba molt a faltar els petons del meu marit, m'entens? A veure, tot això és una bestiesa, una ximpleria. Tot això és una ximpleria causada per la merda de joc aquest dels mòbils. Tot això té una explicació i us la vull donar. Sí. A veure, sí. Hi ha una explicació. I és molt senzilla, veureu. No cal que ens expliqueu absolutament res. Veuràs, és que hi ha una raó. I aquest to de veu, tu de què vas? Pinto, jo de res. Tu estàs bé? Sí, perfectament, xaval. Perfecte, jo també estic bé. Sí que tots estem genials. Adéu, deixa que parli, deixa que s'expliqui. Digues, Toni. Si no ha parlat en 15 anys, doncs normal que ara li costi una mica, no creus? A veure, hi ha una explicació... Un moment. Hi ha una cosa que no entenc. El que et molesta, el que et fot, és que sigui homosexual o que no t'hagi dit que sóc homosexual. Doncs mira, el que em fot és que durant 15 anys no hagis tingut els sants collons a dir-nos qui ets i que ara descobrim que no tenim ni puta idea de qui ets. Què vol dir que no saps qui és? És el Toni, el teu amic, el teu col·lega.
Ell no ha canviat pas. Aquell al que li has explicat totes les teves coses, aquell amb qui ho has compartit tot. Sí, jo sí que ho he compartit tot amb ell. Però ell amb mi no. Sembla que s'ha passat per alt un petit detall que poder ens hauria d'haver explicat. Que creus que potser t'ho hauria d'haver explicat? I per què ho creus? Collons! Doncs perquè ens hem dutxat junts! Hem dormit junts, hem fet la cullereta junts, cony! Perquè si tinc un amic gai, ho vull saber. Ja decidiré jo si em sembla bé o no, però ho vull saber. Ja decidiré jo si vull saber o no, però tu t'estàs escoltant? Te n'adones del que estàs dient? I tu? Te n'adones del que no ens has dit? A veure, es pot saber quin és el problema? Que expliqui el que li doni la gana. I si s'ho vol guardar, que s'ho guardi. Hòstia! Molt bé. Si a tots us sembla bé això, excepto que el raret aquí sóc jo. Així que tanco la boca i no cal que parlem més. Però per què ha d'haver-hi un raret o no raret? De veritat, deixem-ho aquí, nois, va. Qui vol un gin tònic? Jo, un, ben carregat. Des de quan estàs amb ell? Ai. Anna, sisplau, t'ho demano, tot això és absurd. Fa mesos que ni em toques. Pensava que tenies un amant, un putot d'aquests com els del Pep. Sense ofendre, Menys això tindria sentit, explicaria moltes coses. Però quines coses, Anna? Hòstia, que fort, eh? No, tu calla ara. Estic farta que us defenseu els uns als altres. Ara vull que parli ell. Des de quan estàs amb ell? M'ho diràs o què? Des de fa poc. Quants més com ell? No, cap altre. No, la veritat que és l'únic. Escolta, vés a prendre pel cul, pallasso! Va, Anna, marxem. Ja hem fet prou l'espectacle. Marxem cap a casa i ho parlem allà. Això, marxem cap a casa. Posem el nostre nen al mig i li diem: mira, carinyo, que el papa t'ha d'explicar una cosa, l'hòstia de didàctica, tu. Però qui la creu? Això sí, no li diguis a la mestra que li agraden els tios, perquè si no, no podrà venir-te a buscar a l'escola. Mare meva, que fort. Ens estem passant, Una cosa és ser gai i l'altra pederasta, No, deixa-la. Gai, pederasta, comunista, jihadista, fan de Star Wars, votant de Vox. Va, què més? Va, que m'hi apunto. A veure. Puc dir una coseta? No, ara ja no, Pep, ara ja calles. Edu, és el teu. Agafa'l. Hola, Mario. Què passa, soci? No em truques? Perdona, és que he estat una mica liat. Què, li va agradar l'anell? Sí, moltíssim. I li queda bé? Mira que si hi ha algun problema que et passi li arreglem. No, si és que li va com anell al dit. Escolta, parlem en un altre moment, que ara no és bon moment, Escolta, Edu, i les sarracades li van agradar? Edu, ei, estàs aquí? Sí, parlem en un altre moment. Jo no porto arracades. Ni tan sols tinc forats a les orelles. A qui li van agradar les arracades, Eduard? Veieu el que passa amb aquesta merda de joc? S'estan confonent les coses. S'estan trencant parelles, joder. Va, agafa les teves coses, marxem. No, deixa'm. Tardíssim. Blanca, va. No vull marxar. Blanca, que t'agafis les coses, t'ha dit. Mira, et truquen. És la Lola. Doncs li agafes a la Lola. Que no li agafo a la Lola, que m'acaba una substitució. Que li agafis a ti! Que no li agafo, agafa les coses, Blanca. Blanca, torna'm el mòbil. Blanca, Nita, que torna'm el puto mòbil! Edu, estic histèrica. He comprat el test d'embaràs a la farmàcia i no ho entenc. Una ratlla vermella, què vol dir? Crec que és positiu, però positiu per qui? Blanca! Obre la porta! Blanqueta, no! Calla! Era una fotesa, els dos estaven beguts, no sabíem què feien, tu què fas? Hi ha algun moment al dia en què no pensis tu en això? El teu collons d'arracades. Però per què? Si fem l'amor cada dia, fins i tot més d'un cop, per què no ho entenc? Ens acabem de casar i som molt feliços, per què? Va, Blanca, surt d'aquí. No muntis un drama de tot això. Home, va, intenta veure les coses amb optimisme, dona. I tu, Eduard, ets un porc. Va, dona, no siguis melodramàtica.
matemàtica, que tampoc n'hi ha per tant. No, que no m'ho mereixo. Estàs bé? M'has d'explicar alguna cosa? No, res. I hi ha un paio aquí que vol saber si t'has tret les calces. És que no les portes posades. Les calces, que si les portes posades, qui és l'Hugo? Ningú. Ah, no? Doncs aquí diu Hugo. Que no és ningú, que és un joc, una bajanada. I des de fa quan que estàs jugant a aquest joc? Que no és ningú, que ni tan sols el conec. Ni tan sols el conec, va. Que sí, que no l'he vist mai, només ens escrivim. Anna, no fotis, eh? No Que t'ho fotis. prometo, només és virtual. Virtual? Una merda virtual. Va començar fent el tonto, xatejant. Doncs mira, fent el tonto, el trucarem, a veure què ens explica, no? Toni, Va. sisplau, que mai l'he vist. Sisplau, marxem cap a casa. No, cap a casa? Quina casa, Anna? Quina casa? Deixa estar. Que mai he sentit la veu. Sisplau, què vols que li digui, Toni? Que no. Que no. Toni, per Deixa. favor, Toni. No. Toni, Oi, sisplau. que parlarem? Toni, Quieta. Toni, deixa'm. Toni, deixa'm penjar. Digui, Anna. Hola, Hugo. Hola, Anna. Quina sorpresa. Voldria parlar amb tu Gràcies. i m'agradaria veure't. Però si m'havies dit que no. Doncs mira, he canviat d'opinió. D'acord, podem quedar. A mi també m'agradaria, ja ho saps. Molt bé, escolta, ara t'he de deixar, eh? Anna, Digue'm. tens una veu molt bonica, diferent de com me l'havia imaginat. Adéu, Hugo. Però és preciosa, m'agrada. M'agrada moltíssim. I aquesta veu t'agrada, tros d'imbècil? Ai, ja no torna a trucar. I això canvia les coses? Quina diferència hi ha si te'l tires en directe o te'l tires per telèfon? No, però tu ets el menys indicat per donar lliçons a ningú. I a més, jo no m'he follat a ningú. Que porca que ets, Anna. Que porca i que poruga. Follant per telèfon. Aquí l'únic problema és si se't talla la cobertura abans d'arribar a l'orgasme. Però si no el tiro en un hotel així, en plan valent, com Sí, tu. així com a mínim algú et trauria les calces. Mira, me'n vaig. Sí, marxa. Ja fas bé, ja. I quan te'n vagis a casa, seus al nen i li dius tot això, que li semblarà xupi. Mira, vés a prendre pel cul. Això no, que tu això t'encanta, Espera un moment. Deixa'm. Les portes posades o no? Deixa'm anar. Que si les portes posades? No deies que tot era virtual? Toni, Doncs deixa'm. vull saber si Toni, les portes Toni, posades. atura't. Calla un moment. No, A veure, em deixis. no tinc dret a saber-ho, no? Que si les portes posades, que vull veure. Toni, para. Escolta, Toni, ja n'hi ha prou, eh? Ja està bé, Toni, ja està bé, ja està bé. Hòstia, Digues, ets tan porca com per no dur calces. Repeteix això. Prou! Escolta, tu t'has tornat boig, què? Toni, tornes a tocar la teva dona i t'arrenco el cap. Què? Satisfet? Però tu de què vas? nois, us faig saber que aquí l'únic que és gai sóc jo. Té el teu maleït mòbil, crac. Què? Que no l'has sentit? Tu ets idiota. No, idiota no. Jo el que sóc és maricón. Jo ho he sentit bé? M-A-R-I-C-O-N. Sembla que quan ho dieu vosaltres no us deixeu ni una sola lletra. Però us heu canviat els mòbils. Per què? Pregunta-li a aquest. La contorsionista? No riguis, eh? No riguis. He estat gai només una estona, però ja n'he tingut prou.
putes, I que si maricot cap aquí, maricot cap allà. I allò de la cullereta, Edu, ja... Què passa? Doncs què passa? Que pel fet de ser gall he d'estar donant pel cul a tothom? Doncs no, no ets el meu tipus, xaval. A veure, Toni, ja et val, Jo no soc gai, soc normal. I jo què? Jo no soc normal o què? Ho sento molt, Aquesta perdona. conversa és una merda. És antiga i rància. Si els gais avui dia es casen, però si es poden adoptar fills, va tot el dia plorant. Però per què us penseu que em van fer fora de l'escola per regressar-me 10 quilos? Quins cabrons. No va ser per això, Edu. Perquè pensen com tu. Perquè pensen que si un és gai no pot entrar en un gimnàs sense tocar-li el cul a algú. Doncs si és així, Pep, si és així, sí que els podem portar a judici. A judici? Sí. No he tingut els sants pebrots d'explicar-ho als meus amics i ara voleu que ho expliqui davant d'un jutge i amb ma mare al costat? Va. Bé, doncs, llavors ens podràs presentar aquest tal Albert, no? No, ni de conya. No són tan dolents. No, és que no sou dolents. Sou idiotes. Però dolents, no. A mi les vostres garcietes em rellisquen. Però a l'Albert li poden fer molt de mal. I jo no vull que ell ho passi malament. Sabeu per què? Perquè n'estic enamorat. Collons, que fort sona això. Res, que se n'ha anat abans que pogués parlar amb ella. Quina merda de nit, oi? Tant de bo poguéssim tornar enrere. Al final tenies raó, reina, i haguéssim tingut que anar a sopar fora. Ha estat molt divertit el joc, sí? La veritat ha deixat les coses molt clares. No, deixa'm. I de totes maneres, moltes gràcies. Moltes gràcies a cadascun de vosaltres per quedar-vos callats, sense dir res, pensant, pobra noia, no se'n assabenta de res. Perquè, total, el nostre amic és ell i és això l'únic que ens importa. Doncs que us donin a tots pel cul. Blanca. Hauries de marxar tu també. No trobes? Perquè si et torno a veure per aquí, et mato. Bé, me'n vaig al llit. Bona nit. Bona nit.
Estàs bé? Sí, és que pensava que no hi éreu, que havíeu marxat. Perdona? Que escolta, que si vols marxem, eh? No pot ser. Escolteu, per què no juguem al joc aquell dels mòbils? Ai, sí, va, llancem enrere, sí. Va. Serà un pas endarrere per tirar endavant. Ai, nois, qui vulgui més tall rodó que se'n serveixi. No, jo ja no en vull més, gràcies. Jo sí, que el tall rodó es va posar aquí. Ai, però saps quantes calories porta aquesta salsa? Ah, no ho sé. Mama, va, per cremar tot això hauràs de córrer 3 hores. 3 hores de la teva vida que hauran passat com si no haguessin servit de res. Realment les vols gastar així? Ah, va, sí. Ei, aquí falta un mòbil, no? Eva, és el teu. Va, posa'l. No puc. La que més canya fotia amb això del joc dels mòbils i ara diu que no puc. Has recordat alguna cosa que tenies allà dintre que sí, Eva, va. No, és que m'ha caigut per la terrassa. T'ha caigut? Sí. Al carrer? Sí. Ai, ho sento moltíssim. O sigui, sense agenda, sense contactes... Tenies una còpia de seguretat, espero? No. Quan passen aquestes coses mai tens res de res. Tan núvol, i després res. Sí, jo perdo l'agenda amb tots els contactes del mòbil i em faig l'araquí. Va, Eva, demà te'n compres un altre i llestos, no passa res. Sí, però i ara com jugarem, llavors? Oh, que s'ha acabat el joc. Ah, però res, o juguem tots o ningú, eh? Ja. Res, no juguem. No, que em sembla que la nostra filla té les categories. Acceptem pop com a animal de companyia. Home, si acceptem aquest... No t'enfadis i no peguis, no peguis. Que em truquen. L'agafo? No. Aquest vespre, tots els mòbils en mode avió, eh? A veure si podem tenir un superet tranquil. Doncs a mi em sembla molt bé això. Però qui era? Número desconegut. Estàs bé, reina? Sí. No, és que m'ha fet gràcia això del pop aquest i no. Segura que estàs bé? Et veig un pèl rara. No, estic molt bé. Millor que mai. Deu ser l'eclipsi. Doncs deu ser això. Ei, va, brindem per l'eclipsi. Sí. Va, per l'eclipsi. Per l'eclipsi!